Hola, jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto un joc de taula que em fa una immensa il·lusió presentar-vos i explicar-vos. Un joc de taula que posarà per fi la capital de Catalunya dintre el mapa lúdic internacional. Avui tinc el gran honor d'ensenyar-vos Barcelona, de l'autor Dani García. És un joc que ens porta l'editorial Board & Dice i que ens el portarà aquí, en el nostre país, Maldito Games, i amb el gran privilegi que ens el portarà en català. Moltíssimes gràcies, Maldito Games. Barcelona és un joc que recrea els anys de canvis urbanístics més importants i significatius de la ciutat. Viurem l'època on el geni urbanista Ildefons Cerdà va dur a terme el projecte més important de la seva vida, lògic, i també fins i tot de la ciutat, l'Eixample. No podia ser una millor època que aquesta. Són els anys que es van definir completament la ciutat de Barcelona com la coneixem ara. És l'època del modernisme que començava a despuntar. És l'època de la revolució industrial. És l'època de la demolició de la ciutadella i la caiguda de les muralles. És una època d'alliberament i esperança. Per aquest motiu, aquest joc va més enllà de ser un simple joc de taula. És un mirall de la nostra societat. Una obra inigualable on els jugadors, més enllà de buscar l'estratègia guanyadora per sobre els altres rivals, el que és important de debò és veure com el conjunt dels jugadors contribuïm amb la creació i el desplegament i la construcció de l'Eixample i del conjunt de la ciutat. Voldria agrair a Dani García per ensenyar-me el joc mitjançant TTS. Em vaig enamorar en el segon torn. En Dani García és un autor brillant, on ha començat amb gran peu amb aquest joc i tots estem esperant amb molta il·lusió la seva nova entrega de Alicat Games, Arbòria. I ara sí, feta aquesta presentació, introducció, passem al tutorial. Ens trobem a meitats del segle XIX. Durant gairebé 150 anys, la ciutat de Barcelona ha sigut considerada un importantíssim assentament estratègic sota un control militar. Per aquesta raó, no estava permesa la construcció més enllà de les muralles. Com a resultat, els edificis i les fàbriques estaven amuntegades fent que Barcelona fos la ciutat més densament poblada de tota Europa. Viure sota les condicions de l'antiga ciutat de Barcelona eren especialment dures, per la pobresa i la gran quantitat de malalties. L'esperança de vida d'un treballador a la ciutat no superava els 24 anys. Pocs anys després de la caiguda definitiva de les muralles, Ildefons Cerdà, el geni que es considerava l'inventor de l'urbanisme, va presentar el seu pla de creació de l'Eixample, l'expansió que Barcelona necessitava de forma urgent i desesperada. Era un projecte que estava avançat respecte a aquells temps. Cerdà va dissenyar amb precisió l'amplada dels carrers, permetent que hi hagués suficient espai per vianants, carruatges, vehicles i també tramvia. També es va preocupar que els edificis tinguessin llum natural. A la vegada va establir espais verds que proveïen aire fresc i àrees de socialització. La forma geomètrica perfecta que permetia tot plegat eren els famosos blocs ortogonals amb cantonades fent xamfrà i oferint encara més espai als vianants. En Barcelona, els jugadors agafaran el rol de constructors durant el segle XIX a la ciutat de Barcelona, treballant en la nova expansió de la ciutat. L'objectiu del joc consisteix en construir edificis que acomodin els habitants que volen deixar de viure de la ciutat vella i en el procés construireu carrers, creureu línies de tramvia i establireu nous equipaments públics. També podreu explorar el modernisme, la nova corrent artística i arquitectònica que va anar guanyant popularitat entre les famílies més riques. Per la preparació de la partida estenem el tauler principal sobre la taula. Col·loquem una fitxa de bonificació de construcció en els quatre espais que hi ha a l'esquerra de l'Eixample. Remenem totes les fitxes d'acció i en posem una en cada espai d'acció. Per primeres partides es pot prescindir d'aquestes fitxes i és recomanable jugar amb les accions impreses del mateix tauler. Ara preparem el tauler de la ciutadania. En partides a quatre jugadors no cal fer-hi res, però per partides a tres jugadors hem de tapar els espais marcats amb un 3 i per partides a dos jugadors tapem els espais marcats amb un 3 i amb un 2 amb fitxes de ciutadans del mateix color que el seu fons. Després introduïm la resta de fitxes de ciutadà a la bossa. Llavors remenem totes les fitxes de puntuació del Cerdà i agafem 3 aleatòriament. En col·loquem una en cada un dels espais corresponents a sobre de la taula ciutadania. La resta de fitxes tornen a la caixa. Seguidament hem de buscar les fitxes de puntuació del modernisme que tinguin les mateixes icones que les fitxes de puntuació del Cerdà que hem col·locat en el tauler central. Aquestes 3 fitxes tornen a la caixa i tampoc es faran servir. Ara estenem el tauler petit al costat del tauler central i remenem la resta de fitxes de puntuació al modernisme i formem una pila cara avall amb totes elles. La col·loquem en l'espai corresponent al tauler petit. Revelem les 4 primeres de la pila i generem el mercat de fitxes de puntuació de modernisme. Després hem d'ordenar totes les fitxes de servei públic segons la seva tipologia i cada pila les ordenem de forma descendent, on la primera dalt de tot tingui un valor de punts més alt i l'última tingui el valor de punts més baix. Seleccionem de forma aleatòria 5 grups, 5 de les piles i les posem en els espais corresponents del tauler petit.
La resta, no escollides, tornen a la caixa. En partides a dos jugadors, la fitxa més barata, o sigui, la que està a sota de les piles, no es faria servir i es treu. Ara preparem la resta d'illes de l'Eixample. Les ordenem per colors i formes i deixem totes les piles mostrant la cara del color amb les icones. Tenim tres illes quadrades de colors verd, rosa i blau i tenim una pila de les illes triangulars. Després, despleguem totes les fitxes de Sagrada Família. Fem una matriu de quatre files i quatre columnes on la fila inferior posem les de primer nivell, en la segona fila de segon nivell, després les de tercer nivell i les últimes, les superiors, de quart nivell. Al costat dels taulers generem una reserva general amb tots els recursos d'aquest joc, les monedes i les teles. A cada jugador li entreguem un tauler de jugador i tots els components del seu color. Preparem el tauler de dalt a baix. Cada jugador col·loca un disc petit a la cantonada superior esquerra. Aquest és el mesurador de modernisme del jugador. Després posa 5 cubs al costat de cada projecte de modernisme, en el quadrant petit inferior. A sota hem de posar el tramvia i un cub en cada espai d'estació de passatgers del tramvia. Anem baixant i als rectangles formem dues piles de carrers estrets. A primera en posem 4 carrers estrets i en la segona pila en posem 6 carrers estrets. Al costat formem la pila de 5 carrers amples. Seguidament posem les fitxes d'intersecció al costat. Una fitxa per cada espai. A sota trobem el magatzem de cada jugador, on hi posem una moneda i una tela. Són els recursos inicials de cada jugador. A la banda dreta del magatzem posem 6 fitxes de panot, cada fitxa tapant un espai. I finalment formem 5 piles de discs grans. Les tres primeres piles tenen dos discs cada una d'elles i les dues últimes en tenen un disc. Ara tornem al tauler central, on cada jugador col·loca un disc gran al mesurador de punts de victòria en el valor 0 i en posa un disc petit en l'espai inicial del mesurador del Cerdà. Escollim el jugador inicial i cada jugador roba dos fitxes de ciutadà de la bossa. Se les mira i les manté boca avall davant seu mantenint-les en secret de la resta de jugadors. Es poden consultar sempre que vulguin. I ja podem començar una partida a Barcelona. Una partida a Barcelona dura un nombre variable de rondes que són interrompudes per tres fases de puntuació, abans de la puntuació final de la partida. Començant pel jugador inicial, en cada ronda cada jugador du a terme un torn sencer i la ronda finalitza quan l'últim jugador ha realitzat el seu torn. Els punts estan representats amb una icona de panot. Les icones de panot blaves són punts que els jugadors guanyen immediatament, els obtenen. I les icones de panot vermelles són els punts que es comptabilitzen al final de la partida. El jugador amb més punts al final de la partida és proclamat el guanyador. El torn dels jugadors està compost per les següents fases obligatòries. Primera, col·locar els dos ciutadans a l'Eixample. La segona seria dur a terme les accions. La tercera seria construir una illa de l'Eixample, si és possible. La quarta seria revisar si s'ha provocat una puntuació. I la cinquena seria robar dos ciutadans de la bossa. En tot moment, els jugadors han de completar l'acció que porten a terme per poder iniciar una de nova. No es pot començar una, deixar-la a mitges, fer una altra i després procedir amb la primera. Col·locar els dos ciutadans. El primer pas és col·locar les dues fitxes de ciutadà que hauran robat de la bossa en el torn anterior, apilades en un creuament de carrers disponible, que no hi hagi altres ciutadans, de l'eixample del tauler central. És important tenir en compte quin ciutadà queda sobre de l'altre, ja que el seu color és determinant la fase de construcció que veurem després. Hi ha creuaments on hi ha un cost a pagar. El jugador l'ha de pagar per posar-los. Si no pot pagar, no pot escollir aquest creuament. Un cop col·locada la pila ciutadans, els jugadors procedeixen a realitzar, en qualsevol ordre, les accions. Si la pila s'ha col·locat a un creuament de dos carrers, un de vertical i un horitzontal, el jugador du a terme les dues accions ortogonals. Si el creuament és de tres carrers, un vertical, un horitzontal i la diagonal, el jugador podrà dur a terme les dues accions ortogonals i també l'acció de la diagonal, que està indicada en la part inferior esquerra de l'eixample. Ara explicarem cada una de les accions que trobem. Obtenir recursos. Aquestes accions són simples. El jugador obté el nombre de recursos i els punts de victòria indicats en l'acció. Quan els jugadors obtenen recursos, monedes o teles, han d'emmagatzemar-les en el seu magatzem. Un espai només hi cap un recurs. Aquest és limitat segons els espais que tenen. Poden ampliar la capacitat retirant fitxes de panot. Si un jugador obté recursos, guardar-los. Aquest jugador no els pot obtenir, els ha de tornar a la reserva general. Igualment, els jugadors poden desprendre's de qualsevol recurs del seu magatzem en qualsevol moment, treure i col·locar una fitxa de panot. Aquesta acció el jugador retira la primera lloseta de panot del seu magatzem, la més a l'esquerra, i la col·loca en un dels espais de la quadrícula al tauler general, petit. La nova fitxa ha d'estar adjacent a una altra prèviament col·locada. Un cop col·locada la fitxa, el jugador obté els beneficis de l'espai tapat per la fitxa. Construir carrers estrets o un d'ample. Amb aquesta acció, el jugador pot construir dos carrers estrets o un d'ample. Sempre que construeixin un carrer estret, agafen el primer de la pila més a l'esquerra i el col·loquen en un espai disponible de carrer estret a l'eixample. Els carrers amples, de la mateixa manera, s'han de retirar de l'única pila que tenen i s'ha de posar un espai adequat per ells. Un cop posat qualsevol carrer, el jugador obté els beneficis tapats pel carrer, si n'hi ha,
i guanyen punts de victòria. Han de comptar el carrer acabat de col·locar i el nombre de carrers col·locats prèviament en la mateixa recta i obtenen un punt per cada carrer estret i dos punts per cada carrer ample. Si el retirar una fitxa de carrer d'una pila del tauler de jugador provoca que una pila s'esgoti, el jugador obté el benefici que s'ha revelat, que són avançaments en el mesurador del Cerdà. Construir un creuament. En aquesta acció el jugador retira la fitxa de creuament que tinguin més a l'esquerra del seu tauler de jugador i la posa en el tauler central en un creuament que no hi hagi ja un creuament construït prèviament i si hi ha ciutadans es pot construir igualment, però els ciutadans els apartem un moment i els posem a sobre de la fitxa de creuament. El jugador ha de pagar el cost indicat en l'espai del tauler de jugador i addicionalment el cost indicat en l'espai de destí en la mateixa eixample, independentment si hi ha ciutadans a sobre o no. Un cop ben col·locada la fitxa, el jugador obté els beneficis visibles dels carrers adjacents a on s'hagi col·locat el creuament. A partir d'aquest moment, sempre que un jugador col·loqui ciutadans en aquest creuament, el jugador que els col·loca no té que pagar el cost del creuament que la fitxa ha tapat. El jugador propietari del creuament obté beneficis dels indicats amb la mà estesa, revelades. Quan construeix els dos primers creuaments, podrà triar cobrar una moneda o dos punts de victòria. Llavors, al construir el tercer creuament, podrà guanyar dos beneficis diferents dels revelats. I si els té tots construïts, guanyarà tres beneficis diferents de tots els que hi ha revelats. Millorar un projecte modernista. En aquesta acció, el jugador mou un dels seus cubs que hi ha al costat d'un espai del projecte modernista. No és necessari que hi hagi fitxa de projecte per jugar-lo. El jugador escull un dels cubs, el puja i paga el cost indicat en el nou espai. Hi ha un espai que no té cost i els altres corresponen a un nombre de teles a pagar. Agafar un projecte modernista. Doncs aquesta acció és per agafar els projectes modernistes del tauler petit. El jugador agafa un dels quatre disponibles i el col·loca en qualsevol espai del seu tauler de jugador. Alguns dels espais hi ha un cost imprès en teles i o diners, que el jugador ha de pagar per posar-lo en allà. Llavors, el jugador ha de revelar una nova fitxa de projecte modernista de la pila i posar-la en l'espai que havia quedat buit. Si no en quedessin de la reserva, remenen les descartades i genera una nova pila. Construir un servei públic. El jugador ha d'escollir una lloseta de servei públic que estigui visible en el tauler petit. El cost pot ser de 3, 2 o 1 monedes, depenent de la disponibilitat. El jugador agafa la fitxa i se la queda al costat del seu tauler de jugador i obté tots els beneficis indicats en la fitxa escollida. Els punts de victòria indicats, que poden ser 10, 6 o 3 punts, dos avançaments a mesura del Cerdà i el benefici únic de la fitxa. Cada una d'elles en té un diferent. S'ha de tenir en compte que els jugadors no poden repetir una fitxa del mateix servei públic. Si ha construït una d'una pila, llavors ja no pot obtenir més d'aquella mateixa pila. Moure el tramvia. Aquesta acció consisteix en col·locar o moure el tramvia pels carrers de l'eixample. El primer cop que un jugador fa aquesta acció, agafa el tramvia del seu tauler de jugador i el col·loca en un carrer que no hi hagi ja un tramvia d'un altre jugador o un passatger d'un altre jugador. No importa que el carrer estigui construït o no. En posteriors accions, el jugador ja tindrà el tramvia en l'eixample i en comptes de col·locar-lo directament a un carrer, s'haurà de moure pels carrers. Per cada acció de tramvia, aquest es pot moure un o dos carrers, ortogonalment. Això sí, els carrers que siguin de propietat del jugador del tramvia no compten el moviment, són moviments gratuïts. El tramvia no pot mai tornar enrere, sempre s'ha de moure endavant i no pot finalitzar una acció de tramvia en la mateixa casella que ha començat o que tingui un tramvia d'un altre jugador. Després, el jugador, opcionalment, pot col·locar un cub de passatger del seu tauler de jugador en el carrer. Ha d'agafar el cub que estigui més a l'esquerra de la seva zona tramvia i pagar el cost associat al cub retirat. Un cop col·locat el cub, el jugador porta a terme l'acció associada ortogonalment amb el carrer que s'ha posat al cub. A més, si el passatger ha sigut col·locat en un carrer que hi ha una fitxa de carrer construït, el jugador propietari del carrer, que pot ser el mateix jugador actiu, immediatament obté punts de victòria com si el carrer acabés de ser construït. I una acció que trobem a l'Eixample és simplement que avancen dos al mesurador del Cerdà. Construir una illa de l'Eixample. Un cop el jugador actiu ha realitzat totes les accions que podia o ha volgut fer, ha d'observar en l'Eixample si es pot dur a terme una construcció d'una illa en un espai buit o a sobre d'un espai ja construït. Si es dona el cas, el jugador ha de construir-la obligatòriament. Com veurem, sempre que un jugador construeix, col·locarà un dels seus discs d'influència sobre la construcció. Aquests discs són limitats. Però, encara que el jugador no li quedi disc, el jugador ha de construir l'illa, sí o sí. Podrem veure que tenim dues dimensions, les illes quadrades i les triangulars. Les triangulars sempre requereixen en les cantonades dues fitxes de ciutadans de qualsevol color. Els quadrants tenim els de primer nivell, que requereixen dos ciutadans de qualsevol color en les cantonades. Tenim els de segon nivell, que requereixen un ciutadà rosa i un altre de qualsevol color. I després tenim els de tercer nivell, que requereixen un ciutadà de color blau i dos altres ciutadans de qualsevol color en les cantonades. Lògicament, els ciutadans que hem de tenir en compte són els visibles. Els que estan a sota dels altres ciutadans no es tenen en compte per la construcció. Un cop establert l'illa i els ciutadans que es construirà,
El jugador actiu ha de seguir els següents passos. Primer, agafa la fitxa de l'illa de la reserva escollida i la posa en l'illa de l'Eixample, que es construirà per la cara dels requeriments i els beneficis. Segon, si aquesta és la primera construcció feta en una fila de l'Eixample, el jugador obté 5 punts de bonificació i retira la fitxa de punts de bonificació de la fila corresponent. Tercer, el jugador retira els ciutadans de les cantonades on s'ha col·locat la fitxa de l'illa. Ha de retirar els ciutadans dels requisits de la fitxa. Retira només els ciutadans que hi ha sobre de les piles, revelant i deixant els ciutadans que hi havia sota. Quart, els ciutadans retirats es col·loquen en els mesuradors de ciutadania. Cada ciutadà es col·loca en el mesurador respectiu del seu color, ocupant els espais disponibles d'esquerra a dret. Un cop col·locats, el jugador obté punts de victòria, tants punts de victòria com el nombre de punts més baix revelat en tota la taula de ciutadans. Cinquè, el jugador obté els beneficis indicats en la fitxa de construcció posada. Són punts de victòria, avançaments en el mesurador modernisme i o avançaments o retrocessos en el mesurador del Cerdà, depenent de la fitxa col·locada. En sisè lloc, girem la fitxa de l'illa construïda i el jugador agafa el disc d'influència més a l'esquerra del seu tauler de jugador i el col·loca sobre la construcció. Si una pila de disc queda buida, el jugador obté un avançament al mesurador del Cerdà. Si al jugador no li queden disc, llavors ha de saltar-se aquest pas. I ara, finalment, els jugadors han de mirar la taula de ciutadans i veure si han provocat una puntuació del Cerdà. Durant la partida es podria donar el cas que un jugador tingués dues o més opcions de construcció. El jugador actiu escull quina opció es realitza. Només es pot construir una illa per torn. Sobre construcció. Com hem dit, els jugadors poden construir illes buides i també poden sobreconstruir. Poden col·locar fitxes de nivell 2 sobre illes construïdes amb fitxes de nivell 1 i també poden construir fitxes de nivell 3 sobre fitxes de nivell 2 i nivell 1. Els passos a seguir són els mateixos. La nova construcció va sobre la construcció feta anteriorment i el disc del nou jugador el col·loca sobre el disc del jugador que ja hi estava. Les illes triangulars no poden ser sobreconstruïdes. Fase de puntuació del Cerdà. Un cop acabada la fase de construcció, el jugador actiu ha de mirar la taula de ciutadans del tauler central i si un dels mesuradors d'un tipus de ciutadà de qualsevol color ha sigut completat fins al límit d'una secció, procedim a una puntuació del Cerdà. Tots els jugadors procedeixen a puntuar la lloseta de Cerdà, que hi ha en la secció completada. Cada lloseta indica una condició que els jugadors han de complir-la per puntuar-la. Llavors, cada jugador ha de comptar el nombre de vegades que compleix la condició. Aquest valor el multipliquen pel nombre de punts indicats en la lloseta i el valor resultant el multipliquen després per l'indicador del Cerdà. Aquest valor depèn d'on tinguin el marcador els jugadors en el mesurador Cerdà. El valor d'aquest indicador pot anar de 0 a 4. Un cop puntuada la lloseta, aquesta es gira cap per avall, indicant que ja ha sigut puntuada i no es tornarà a puntuar en tota la partida. I si ens trobem al final de la primera o segona puntuació, els jugadors han de restablir el seu marcador del mesurador Cerdà, col·locant-lo en la posició inicial. Si ens trobem en la tercera puntuació, no toquem els marcadors d'on estiguin. Finalment, després de cada puntuació, hem de descartar tots els projectes de modernisme i revelar-ne 4 de nous. Fase final del torn. Robar dos ciutadans de la bossa. Un cop finalitzat el torn, aquest jugador ha de robar dos ciutadans de la bossa, que seran els dos ciutadans que haurà de jugar en el pròxim torn que li toqui. El mesurador de Cerdà. Com hem vist, hi ha múltiples efectes on els jugadors pujaran i baixaran el seu marcador del Cerdà. Aquest té una notable afectació durant les puntuacions. Si un jugador està dalt de tot el mesurador i ha de pujar més encara, el jugador obté 2 punts de victòria per cada pujada sobrant. El mesurador de la Sagrada Família. Com hem vist, hi ha múltiples efectes i beneficis que fan avançar el mesurador del modernisme del tauler de cada jugador. Cada vegada que l'avancin, tenen que moure el seu disc a la dreta. Si al disc li toca anar a un espai buit, aquest ha de ser complert amb una fitxa de la Sagrada Família del nivell corresponent. Escull una de les fitxes disponibles i obté els beneficis indicats en la lloseta. La fitxa es gira conforme el jugador ha obtingut els beneficis. Final de la partida. Com hem dit, la partida finalitza al final de la tercera puntuació. El jugador que l'ha provocat acaba el seu torn i seguim jugant fins que s'acabi la ronda actual. O sigui, l'últim jugador realitza el seu últim torn i així tots els jugadors hauran jugat el mateix nombre de torns. Al final del torn de l'últim jugador procedim amb la puntuació final. Els jugadors obtenen els punts següents. Cada jugador es mira al seu magatzem i obté tants punts com el valor més alt revelat. Després, cada jugador fa el mateix amb els passatgers del tramvia, obté els punts de victòria del valor més alt revelat. Llavors, cada jugador calcula els punts que li dona cada un dels seus projectes modernistes. Un d'ells té una condició. Els jugadors compten la quantitat de vegades que compleixen aquesta condició, el multipliquen pels punts i després multipliquen el valor resultant per al multiplicador on hi ha el cub del seu costat corresponent. El valor resultant són punts de victòria. I el jugador amb més punts s'emporta la partida. En cas d'empat, guanya el jugador que tingui el marcador del Cerdà més avançat. Si segueix l'empat, mirem el mesurador de la Sagrada Família.
Si encara segueix, mirem el nombre de fitxes d'influència que tenen els jugadors en el tauler central. I si no, comparteixen la victòria. Com hem explicat a la introducció, Barcelona recrea aquella època de mitjans del segle XIX a la ciutat mateixa de Barcelona i cada aspecte i cada element està ple de referències històriques, que m'agradaria destacar. La primera serien els ciutadans que nosaltres col·loquem a l'Eixample. Aquests ciutadans representen ser persones que surten de la ciutat vella i busquen una nova llar on viure. Per això la seva quantitat i la quantitat de ciutadans que hi hagi en aquell moment de l'Eixample és el que provoca una construcció o no en el joc. Després també trobem el panot. El panot és un dels símbols més identificatius de la ciutat, on el podem veure encara pels carrers, i havia de ser-hi, lògicament, en aquest joc. Després, a les illes mateixes de l'Eixample, que facin xamfrà, el Cerdà pensava que serien uns espais, bueno, dedicats, i al principi ho van ser, perquè la gent pogués socialitzar, sinó uns espais comuns on la gent pogués trobar-se, on hi haguessin petits negocis com quiosc, i anar allà i, això, trobar-se amb la gent. Tot i que ara s'han utilitzat, i durant molts anys s'han utilitzat, per aparcament de vehicles. Llavors, la Sagrada Família, com veiem, i és lògic, és el màxim exponent del modernisme. En la mesura del modernisme, els jugadors van creixent a mesura que van fent com créixer la Sagrada Família. Aquest és un aspecte molt important a destacar, ja que el modernisme començava a implementar-se, bueno, a ser present a la ciutat de Barcelona de forma clara, sobretot amb les famílies més riques, i sobretot també anava una mica en contra del que seria el Pla Cerdà en si. Cerdà havia pensat que la construcció dels diferents eixamples i dels diferents edificis fossin totes iguals, on la gent pogués viure cadascuna d'elles amb els mateixos edificis, amb les mateixes condicions. I això anava molt en contra del que era el modernisme en si. El modernisme és un clar exemple de que res ha de ser igual. Tot el conjunt d'elements, façanes que veiem, són d'un conjunt de formes superorgàniques, on està clar que no podem representar un edifici igual que l'altre. Això anava molt en contra de les idees de Cerdà, i és per això que en el joc, si un jugador creix en modernisme, va en depriment del Cerdà, i si va molt a favor del Cerdà, va en depriment del modernisme. Aquest és una mica el joc que trobo una excel·lent idea i una excel·lent implementació en aquest joc de taula. Després, el que hi ha és que també destaquem el tramvia. El tramvia es va començar a implementar en aquella època, a moltes altres ciutats d'Europa ja el portava, però es va començar a implementar perquè va ser el medi de transport que es va imposar respecte a la resta. Pensem que Barcelona va créixer de forma molt ràpida i els ciutadans no tots tenien vehicle i necessitaven un mètode de transport, i el mètode de transport que va predominar, doncs, va ser el tramvia. Primer em sembla que va ser tirat a cavalls, o si tenia ben entès, i després quan ja va arribar l'electricitat i es va electrificar els diferents vehicles. I fins aquí aquestes referències històriques que jo penso que val la pena destacar, perquè darrere d'aquest gran joc, més enllà de les mecàniques, també hi ha una gran feina, i per d'en Dani, històrica, que val molt la pena destacar i que a vegades amb els jocs de taula i sobretot els euros no brilla. I per això, per part nostra almenys, que no quedi en l'oblit. Doncs fins aquí Barcelona, un grandíssim Eurogame que em té el cor robat. És un joc que m'agrada molt. Moltes vegades ens agraden els jocs de taula per la seva temàtica i d'altres vegades ens agraden per les seves mecàniques. Però quan la temàtica i la mecànica són totes elles del teu grat, la felicitat és màxima. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si us ha agradat, us convido a donar like i subscriure al canal. Això ajuda moltíssim a tirar endavant i a realitzar més i millor contingut. Fins la propera!